I això és l'interior dels nous jutjats d'Eivissa. Aquesta zona, la darrera planta de l'edifici, és la que ja està més enllestida i correspondrà a la Fiscalia. A la primera planta se situaran les sales de vistes i els soterranis, els arxius i els calabossos. La delegada del govern ha visitat les obres amb el president del Consell d'Eivissa i ha explicat que han demanat a l'empresa constructora que acceleri les obres, tot i que encara no hi ha data de finalització de l'edifici. S'espera que sigui abans de l'estiu. El trasllat es farà per fases per garantir la seguretat dels treballadors de justícia.